Els prop de 300 litres que han caigut en només 48 hores a la serra de Tramuntana han fet que els embassaments de la serra estiguin gairebé al màxim de la seva capacitat. A l'embassament de Cúber, per exemple, l'aigua ja rebossa cap al torrent del Madrà perquè ha superat en un 1% la seva capacitat màxima. Segons EMAIA, la capacitat total dels embassaments és del 98,63%. Cúber és el que està més ple, amb el 101% de la seva capacitat, i en només dos dies ha pujat el nivell en 2 metres. I el Gorg Blau, segons la medició que s'ha fet avui de matí, està al 96,58% de la seva capacitat i ha augmentat en 4 metres 29 centímetres el nivell. I només li manquen 41 centímetres perquè s'hagin d'obrir les comportes i tirar aigua cap al torrent de Parells. Per tant, l'episodi de pluges que hem tingut durant el cap de setmana ha estat ben profitós per a les reserves hídriques. Nosaltres la setmana passada vam assolir el 70% d'emplenat de tots els embassaments, perquè ens vam aturar crec que a mitjans de novembre i estem als 30, que és un valor de referència, i quan arriben al 70% doncs començam a fer tots els preparatius per utilitzar la temporada d'embassaments, no? I estem acabant, que si no era aquesta setmana, la setmana que ve, i això ens ha fet, doncs mira, ho vam posar en marxa ahir.